Hola, bona nit. Com segurament saben, no el proper 1 de gener, sinó el 2 de gener entrarà en vigor, si no hi ha res que ho canviï en el Congrés dels Diputats o en el Senat, una nova llei sobre el tabac. Fumar en espais tancats estarà definitivament prohibit i per primera vegada es regula l'acte de fumar en alguns espais oberts. Avui volem parlar amb diversos agents que d'una forma o d'una altra relacionen o treballen amb el tabac a la nostra comarca per parlar d'aquesta nova llei. Avui tenim amb nosaltres el gerent del Gremi d'Hoteleria i Restauració, el Josep Robado. Bona nit. Bona nit. Tenim també el vicepresident de l'Associació de Locals d'Oci Nocturn de la nostra comarca, el Jordi Galceran. Bona nit. Bona nit. El regidor del Partit Popular, que avui ve a donar la seva opinió personal sobre aquest tema, el Jaume Bonallac. Bona nit. Bona nit, Jaume. L'Àngela Martínez, responsable de l'Unitat de Tabaquisme del Servei d'Atenció Primària Granollers-Mollet, de l'Institut Català de la Salut i també des de fa no gaires setmanes, vicepresidenta de la nova Societat Catalana del Control i Tractament del Tabaquisme. Bona nit, Déu-n'hi-do el càrrec. Bona nit a tots. I Lluís Ferrando, d'Onco Cardedeu. Bona nit també. Bona nit a tothom. Doncs abans d'obrir, de començar a parlar sobre aquest tema, si els hi sembla, posem un vídeo per parlar d'aquests aspectes de la nova llei, un vídeo que es va fer la setmana passada, el mateix dia de l'aprovació. La guerra contra el tabac s'ampliarà per primera vegada als espais públics. A partir del 2 de gener no es podrà fumar ni als patis dels instituts, ni als parcs infantils, ni als voltants dels hospitals. El Congrés dels Diputats ha aprovat aquesta tarda la nova llei del tabac més restrictiva, amb l'objectiu principal d'eliminar el fum en espais tancats, però que s'amplia a espais oberts en aquests 3 supòsits. La redacció final, però, podria canviar lleugerament quan el text passi a debatre's al Senat. Si es respecta el que han aprovat avui els diputats, no es podrà fumar en cap espai públic tancat, a excepció dels centres psiquiàtrics o les presons, on s'habilitaran espais per fumadors. Hotels, hostals i albergs també podran reservar un 30% de les habitacions per a fumadors, sempre que tinguin un sistema de ventilació propi. Els restaurants i els bars, en canvi, es convertiran en zones completament lliures de fum. El Partit Popular espera canviar aquest punt aprofitant la seva majoria al Senat per permetre que aquests locals puguin destinar també un 30% a zones on es permeti fumar. La data escollida finalment és, doncs, el 2 de gener i no pas l'1 per evitar un incompliment massiu de la nova llei coincidint amb la celebració del Cap d'Any. Doncs segurament cadascun de vostès tindran una opinió diferent sobre aquest tema perquè els afecta de forma també diferent. Comencem, si de cas, amb l'Àngela. Què et sembla? És un pas endavant? Perfectament considero que és un pas endavant molt important i que bé, potser la llei no és una llei que agradi a tothom ni és lo suficientment àmplia com per cobrir totes les mancances que tenim, però evidentment l'havíem de fer. Encara no és prou àmplia? Som uns dels països a nivell europeu que tenim la llei més restrictiva i no passa res perquè la prohibició sigui total completament a tots els llocs dels espais públics. A Itàlia, als països nòrdics, la prohibició no passa absolutament res. Bé, parlarem. Lluís. Bé, jo per l'associació que represento el que trobem és que qualsevol cosa que es faci de cara, o qualsevol mida o qualsevol llei que es faci de cara a erradicar uns hàbits que et poden portar a una malaltia, són positius. Això és positiu, però dir que és positiu i que no és bo fumar, això em sembla que tothom està d'acord. L'altra cosa és com s'ha fet la llei, que jo, doncs no ho sé, la vaig treure i m'ha sobtat molt, perquè és una llei que té 10 punts, dels 10 punts l'últim a mi em porta una mica de confusió, però llavors resulta que n'hi ha 4, que només parlen de com s'ha de vendre el tabac. I llavors jo vaig quedar al·lucinat, perquè resulta que quasi el 50% dels punts de la llei instrumenten com s'ha de vendre el tabac, o sigui, no com evitem que es pugui fumar o de quines maneres, no. S'està parlant de com instrumentalitzem la venda i això és una cosa que em va deixar bastant descol·locat. Josep, del Gremi d'Hostaleria. Bé, Estats directament, no? Sí, correcte. Aquesta llei ja ve com a conseqüència que l'anterior que es va fer el 2006 era una llei que era inaplicable. Vull dir que es va fer una llei molt difícil d'aplicar, amb unes conseqüències a nivell d'hostaleria molt dolentes, i això han volgut aplicar ara a erradicar el que van fer malament en el seu moment. Però amb la mala fortuna que aquesta llei tampoc ens beneficia res, al contrari. Vull dir, tothom que hagi fet que es va gastar uns diners en adequar la llei, o sigui, el local a la seva llei, ara ens trobem que no serveix de res, amb la qual cosa qui indemnitzarà aquestes obres fetes? És una llei que com a mínim és sorprenent.
Alguna cosa similar passa amb discoteques i pubs? Sí, nosaltres ja ens ho agafem una mica de llei de per riure. Trobem que és una llei que només serveix per recaptar impostos, que és una cosa que ja fa 2 anys ens van fer modificar els locals i fer unes obres i unes inversions molt fortes. Ja ens trobem una llei que ens prohibeix totalment tot allò que havíem fet, fer-ho servir, i a part ens diuen que no, sí, també podreu vendre tabac. Vull dir que no, és una incongruència de llei, una cosa que està obsoleta i que ja us dic, és una cosa que van a recaptar més per omplir la caixa. Això és molt evident. Jaume. Bé, jo, Àngela, dius que tenim una de les lleis menys restrictives d'Europa. Jo aquest estiu vaig estar a Itàlia, que és un dels llocs on fa molts anys que vaig a Itàlia, que no es pot fumar, i et garanteixo que puc fumar a tot arreu quan vaig a sopar, quan vaig a dinar o quan vaig a prendre un cafè, perquè està estructurat a on es fuma i on no es fuma. Ara bé, a part d'això, dit això, que et diré, jo soc fumador i soc tan respectable com un alcohòlic o com un drogadicte o com qualsevol altra cosa que té un hàbit i té una malaltia. Per tant, no vull sentir-me més discriminat que qualsevol altra persona que tingui uns hàbits de consum que a més se'ns han involucrat. El que sí et diria és que en el nostre país potser ens tenim de pensar algunes vegades, o s'han de pensar, nosaltres no, perquè ja hem dit el que pensem sobre el tema, sabem que el tabac és dolent i que hem de fer una llei com a tota Europa, però el que sí s'ha de fer són lleis amb cap i peus. No fa massa vam aprovar aquí al Parlament de Catalunya una llei antitaurina. Quan una llei d'un estat o d'una autonomia afecta un negoci, s'ha d'indemnitzar. Per tant, no sé si això s'ho han mirat, però després vindrà Paco con las rebajas i haurem d'indemnitzar des de Catalunya a tots els afectats per la llei antitaurina, que no són només els empresaris de les places de toros. Això pot passar també amb els locals que viuen de la gent que avui dia pot prendre la decisió d'anar o no anar perquè fumen o no fumen. Cada dia hi ha més gent que no fuma, però encara hi ha gent que li fa de gust prendre's un cafè i fumar-se un cigarro. Per tant, el que jo sí demanaria és menys vehemència pels defensors de cada col·lectiu o de cada intenció de millorar la nostra societat i més sentit comú a l'hora de parlar de les coses. Perquè les lleis no es poden fer de qualsevol manera. Nosaltres hem fet una tercera llei antitabac que a Madrid no es compleix, que a Catalunya es compleix a rajatabla, que afecta una sèrie de negociants, que ha obligat a la gent a gastar uns diners que després no se li reembolsaran el sacrifici que ha fet i l'esforç que ha fet, que està marginant a un col·lectiu. I les coses s'han de fer d'una altra manera. S'han de fer més cap i... Ara ja poden intervenir tots, van demanar paraules o van intervenir quan considerin. Si em permets, com m'he sentit molt al·ludida, perquè sembla que tots esteu aquí. Bé, en primer lloc, jo com a professional, jo soc una professional de la salut i evidentment el que estic és intentant per ajudar que la gent, que si té algun tipus de problemàtica a nivell de dependència del tabac, doncs jo poder-lo ajudar. Si té algun altre tipus de malaltia, doncs derivar-lo a algun lloc. No soc política, ni estic en contra de la política, no estic en contra dels llocs d'oci ni de la restauració, al contrari, és a dir, jo com a ciutadana el que vull és que tot funcioni. Llavors, una vegada dit això, m'agradaria dir unes quantes coses, perquè jo estic, diguéssim, no a favor ni de la llei ni no de la llei, sinó jo el que trobo que és molt coherent és saber que si el tabac perjudica seriament la salut, doncs les persones que fumin que tinguin algun tipus d'ajut o que tinguin algun tipus, no diria jo de restriccions, sinó algun tipus de suport perquè aquestes persones no deixin de fumar. Però estem parlant que és voluntari, no imposició. Clar, però llavors deixeu-me que us digui una altra cosa, és dir, la llei no ha sortit ni aquí ni enlloc del món perquè els que fumin deixin de fumar ni veure'ls com unes persones no desitjables, diguéssim. La llei ha sortit perquè els que no fumin, perquè els fumadors passius no surtin perjudicats del que és el fum del tabac, que sabem que és carcinogènic i això ho posen al tabac, a la llei, això surt a la llei. Amb això es fa molta demagògia. Bueno, però perdoneu, no. Deixem acabar perquè... De que 10 cambrers a l'any es moren per culpa de ser fumadors passius. Home, i jo tinc un gos petitet que a casa meva deu patir molt més. I els miners també es moren per respirar el tabac. Però no ho dubtis, que el fumador passiu té
igual de riscos que el que fuma. Mira, ara mateix estem fent un estudi a nivell de tot Catalunya, el Departament de Salut, que es diu Projecte Vive, que no el faig jo, vull dir, ho fa la Guadalupe Ortega, que és del Departament de Salut, i s'està demostrant, és a dir, s'agafa, s'analitza el cabell del nadó acabat de néixer amb pares fumadors per detectar la quantitat de nicotina que hi ha en aquest cabell. Jo parlo a nivell més professional i a nivell més científic i res en contra de vosaltres, al contrari. Llavors, amb aquests cabells sabeu que s'està descobrint que el nadó, quan és petitet, té unes respiracions més seguides, doncs el cabell té unes quantitats de nicotina, però al tanto, el cabell, quan s'agafa, s'analitza, s'esterilitza, llavors, clar, jo vaig preguntar, bueno, si s'esterilitza i s'analitza, com es troba la partícula nicotínica? Perquè és de les aspiracions que fa el nadó, és a dir, el cabell ja neix des de l'arrel amb la nicotina. Vull dir que el tema del fumador passiu, això està tan demostrat que vull dir, jo crec que no cal que entressin. I després una altra cosa, i deixeu-me que tinc 4 cosetes. Jo et vull preguntar una cosa. Una persona és lliure de Sobretot, decidir no anem en fumar o contra no de fumar? ningú, Una persona és lliure de decidir fumar o no fumar? És lliure o no? I tant, jo considero que sí. Doncs llavors, un client de qualsevol local des de la FECASARM es diu és lliure i hi ha gas aplicant-se de la llei anterior amb aquest 30% pels fumadors que és lliure d'entrar-hi o no entrar-hi. Tot i així, encara des de la FECASARM es fa una imposició als locals de dir, escolta, farem més inversió i posarem màquines que rebaixaran un 98% de nicotina en l'aire i tot això ni s'escolta en aquesta llei perquè no interessa. El que interessa és cobrar. O siguem clars, fumar mata. Fumar no s'ha de fumar, però cobrar anem a escanyar el treballador. Reconeix una realitat que el tabac ho fa mal no implica el tenir de criminalitzar en els fumadors. Però precisament estic jo dient el contrari. Jo no dic que criminalitzar ningú. És que s'analitza un nen... O sigui, jo a part de ser un malalt dependent del tabac, que algú m'ha promocionat amb moltes ganes, sí, i soc dependent del tabac. I vols deixar-ho, no? No. No vols deixar-ho? Que algú ho ha fet amb moltes ganes. I intentes fumar quan estàs sol o fumes quan estàs rodejat amb els teus nens? I com que em van educar en una època en què l'educació es tenia en compte, si tinc algun costat li pregunto si li molesta si fumo. Està bé. Però el que no vull acceptar és que a part se'm tracti de presumpte assassí. Perquè, clar, escolta'm, jo estaré fumant i el nen estarà contaminat, però el nen està contaminat de tubs d'escapament, està contaminat de CO2, està contaminat de moltes altres coses i moltes vegades algo que és més perillós, de l'estupidesa. Contra això no hi ha cap... Aquí jo no soc una experta ni en una empresa. Però es tracten molts temes amb un cert grau d'estupidesa. De fet, hi ha... I s'ha d'anar al tanto amb aquestes coses. És que aquí em sembla que estem parlant... Tots estem d'acord, el que passa és que estem parlant de dues coses diferents. O sigui, per mi hi ha dos debats. O sigui, tothom està d'acord en que fumar és dolent i que no s'ha de fumar, i aquí arribaríem segurament tots a un punt, i l'altra cosa és com s'ha fet la llei i com s'ha aplicat, que això també jo ho trobo impur. Però que el tabac és dolent, aquí no hi hauria cap tabac. Aquí no, és que no n'hi ha de debat. Voldria aclarar una cosa, no em refereixo a vosaltres que defenseu abnegadament alguna que és veritat, sinó els que coordinen unes lleis que no tenen ni cap ni peus. No veuen més enllà del que han escrit. De dir una cosa... Deixem acabar el Lluís i ara... Permetem una cosa, que això sí que és molt interessant, perquè fixeu-vos una cosa, ella té tota la raó amb el que ha dit. Hi ha uns estudis que demostren que després de la llei, o sigui, en els llocs de treball ha baixat la tassa de nicotina i de fum i tot això, però ha baixat en picat d'un 40,5 a un 7,3. En l'hostaleria també ha baixat, no tant, però ha baixat molt. No, perdona. Hem de mirar, és que no baixin els llocs de treball també, amb aquestes lleis? No, perdona, del 65,8 al 54,1. Jo no estic d'acord. Sí, però atenció a la dada. A la llar, a la casa, allí no ha baixat. Aquí no ha baixat. Allí ha baixat tan poc que gairebé ha passat d'un 34 a un 32. Quan es va fer aquesta llei que es prohibia fumar als llocs de treball, el bar de la cantonada es va convertir immediatament en el lloc on anava tothom a fumar. O sigui, el tema de que ha variat la nicotina no és viable.